Hola, sóc l'Andrea Bautista de Sisea i aquest és el meu treball de medi natural. Faré el cangur d'Arquímedes. Per fer el cangur necessitem tub rígid, tub flexible, dos recipients, aigua, colorant i cinta. Per fer el cangur enrotllarem el tub flexible per sobre del tub rígid. Primer, fixem amb cinta els extrems inicials. Segon, enrotllem els tubs en forma d'espiral. Tercer, fixem amb cinta els extrems finals. Preparem un recipient amb aigua. I tirem colorant per veure millor el resultat. També hem posat una caixa com a obstacle entre un recipient i l'altre. Per fer que funcioni, submergim un extrem a l'aigua d'un recipient. Girem el cargol pel tub rígid i l'aigua passa pel tub flexible, superant una distància o una alçada.